Les conquestes socials que ara volen que oblidem, abans van formar part dels somnis d'uns quants que volien un món millor. Els drets que ara es veuen amenaçats abans van ser defensats pels que desitjaven una societat més justa. Només quan els treballadors i les treballadores hem fet dels somnis i la lluita la nostra manera de viure, hem avançat socialment. Només la solidaritat ens ha fet forts per construir l'edifici de la nostra llibertat. Per això, no podem deixar de somiar ni de lluitar. Si deixem d'emocionar-nos imaginant un món més just i més lliure, haurem perdut la primera batalla contra els més poderosos. Ara, a Balots, ha arribat de nou l'hora de somiar, de lluitar i de viure, per no fer ni un sol pas enrere. Per un futur que és nostre i no dels poderosos. Ara ha arribat l'hora, la nostra hora, l'hora dels avalots. Si al final de la partida va resultar divertida, ho agrairem. Hem passat tota la vida plantant cara a l'utopia, no callarem. La victòria ens sorprendrà si la continuem buscant i amb les nostres pròpies mans preparem un nou combat, un altre dia començant. No vull ser més que ningú quan passem pel teu costat i sentir-me lluny de tu quan em torni a equivocar. Vull que fem el camí just, acabar el que hem començat, el quan vinga un altre junt, preparem l'últim combat, l'últim combat.